Benvinguts, jo sóc l'Anna Caballero, tècnica de la Unitat d'Informació de Base de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. I la Diputació ens ha convidat avui a compartir la nostra experiència en l'estratègia BIM municipal, és a dir, els reptes i oportunitats que suposa la implantació d'aquesta metodologia en una organització com la nostra. Xerrarem, donarem tres punts de vista diferents. El primer, que és el que faré jo, és sobre objectius i estratègia general. El segon, que farà el Ricard Real, és sobre la tecnologia i les eines que estem desenvolupant per integrar la tecnologia BIM. I finalment, l'Albert Ferrer ens parlarà de la gestió del canvi en el Departament d'Obres i Projectes, que és una de les àrees de l'Ajuntament on més impacte tindrà la implantació del BIM. Llavors, per què BIM? Per què i per a què? És a dir, si entenem el BIM com la generació d'un model 3D d'un equipament o d'una infraestructura i prou per gestionar una obra d'una manera eficient, és un bon criteri, però en realitat no estem traient tot el rendiment. És a dir, si en el moment que arribem a l'ASBILT aquest model acaba tancat en un calaix, ens perdem una part important del que ens pot oferir la tecnologia BIM, el model de treball BIM, que és tota l'operació i manteniment dels equipaments i de les infraestructures. Llavors, si realment entenem el BIM com aquest treball col·laboratiu, on tots els agents que tenen a veure durant tot el cicle de vida d'un edifici o d'una infraestructura col·laboren de manera transversal i tot sobre una mateixa font de dades, és a dir, sobre un model 3D de l'equipament, que serà l'única base d'informació en tot moment actualitzada, crec que realment el BIM ens ofereix moltes coses, molts avantatges per també fer una operació i un manteniment dels equipaments de manera eficient. Hi ha aquests números, evidentment, que ens parlen d'un 30% de reducció dels costos en el manteniment durant tot el cicle de vida d'un equipament o d'una infraestructura. Llavors, això per una organització com la nostra, com l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, que té entre 100 i 150 equipaments distribuïts per tot el municipi, és un punt, és a dir, és una cosa que ens hem de plantejar en un moment o un altre, mínim ho hem d'avaluar. Llavors, això és el que us explicarem avui i com ho ha entès l'Ajuntament de Sant Feliu. És a dir, realment és un canvi de metodologia de treball, hem de canviar la manera en la que entenem les coses i això al final és una transformació, i és una transformació digital, per això ho hem incorporat dins l'estratègia de transformació digital de l'Ajuntament 2017-2020. Està estructurada en tres eixos i concentra tots els projectes que canvien la manera de fer les coses incorporant tecnologia, component tecnològic fort. Mirarem una mica els projectes, però en general nosaltres ens situarem per tota l'estratègia BIM en l'eix número 3 de territori intel·ligent. En aquesta diapositiva, a la part superior, veieu alguns dels projectes que formen part d'aquest tercer eix de territori intel·ligent. Hi ha iniciatives pròpies de Smart City, com és la telegestió del REC, pilots de sensorització, renovat enllumenat amb criteris d'eficiència i sostenibilitat, i també trobem els models 3D dels equipaments i més endavant el model 3D del subsol, és a dir, de les infraestructures soterrades. Hi ha tota una altra sèrie de projectes que es vinculen a desenvolupar la ciutat i a un govern digital. Entrant de ple en l'estratègia BIM municipal, veiem que va començar el 2014, ens queda molt per fer, això arribarà a 2020, aquí érem optimistes, serà 2022-2025, i s'estructura a partir de tres línies d'acció. Vam començar en 2014 amb la generació dels models 3D, era el començament dels equipaments que ja teníem, vam triar una sèrie d'equipaments prioritaris i els vam començar a modelar. També vam començar a desenvolupar una eina pròpia de gestió que ens vam trobar. Nosaltres vam entrar en tot aquest tema a través del Facility Management. El 2014 no en parlàvem de BIM encara. Volíem sí fer una gestió integral dels edificis, dels equipaments, al voltant d'un model 3D, però això era una visió personal de determinades persones amb visió de l'organització, però no li deien BIM. Llavors vam començar a generar aquests models, vam començar a generar aquesta eina que ens donés solucions que el mercat del Facility Management no ens donava. No eren solucions tancades que no ens permetien integrar la nostra informació i les nostres aplicacions. Llavors vam desenvolupar una eina que sí pogués fer tot això. Més endavant, i veient que funcionava, que ho podíem fer, vam començar a plantejar-nos per què no aplicar la mateixa lògica a l'ordenació del subsol a les xarxes soterrades, que també és un equip important de l'Ajuntament. Vist en detall, tota la primera línia d'acció, que és la dels equipaments, vam començar en 2014, modelant amb eines que no eren BIM encara, ni criteris que eren BIM, treballàvem amb SketchUp, fèiem desenvolupaments propis per agilitzar la modelització i vam generar de l'ordre d'uns 18 equipaments,
sobretot a nivell constructiu, no a nivell d'instal·lacions i de gestió dels espais. Vam continuar treballant en això fins que cap al 2015-2016 vam començar a sentir parlar del BIM. Ens venia, tot i que ja venia d'una directiva europea de 2014, però bueno, vam començar a avaluar quines opcions ens donava i és veritat que donava resposta a molts dels interrogants que ens havien plantejat. Vam decidir realment adoptar l'estàndard IFC com manera de treballar i convertir tots els nostres models d'equipaments que teníem fets a un estàndard IFC, treballar amb una eina concreta que era Revit original i començar a entendre que realment podíem fer la gestió no només de constructiva de l'edifici, no només d'instal·lacions, sinó també d'operació i manteniment, identificant els espais i la gestió que volíem fer. L'eina de gestió integral ens l'explicarà Ricard, després la veurem en detall. Només comentar que la mateixa lògica que vam aplicar de cota de carrer cap a dalt la podíem aplicar de cota de carrer cap a baix. Devia la inquietud a l'Ajuntament de com fer una bona ordenació del subsol. El subsol en determinades zones del municipi està molt colmatat, és difícil trobar nous traçats, els serveis afectats són a vegades dramàtics i volíem, vam fer una prova de què podíem fer, què tenia la tecnologia BIM que ens podia oferir per gestionar el subsol. Vam començar amb una col·laboració amb la universitat i vam fer uns estudis previs. Vam buscar un recurs a la Diputació, ens van donar un cop de mà per fer un model de gestió, un document que recollís tots els aspectes, tot el marc relacional i els formats i definicions i fins i tot apuntés cap a una ordenança que incorporés aquesta manera d'entendre el subsol. I vam fer tres proves pilot a tres punts diferents del municipi, amb una tecnologia no invasiva, amb un georadar, i vam veure, vam obtenir unes certes dades, com eren els camps electromagnètics per detectar línies elèctriques en servei, diferents talls, els radargrames, talls longitudinals, que anaven mostrant successivament les xarxes que hi havia soterrades, i vam pactar uns models de dades que podríem obtenir des de les clàssiques del CAD 2D3D topogràfic fins al GeoJSON, que és el format que nosaltres vam triar per poder volcar-lo després en la nostra eina de gestió. La mateixa eina amb la que gestionem els equipaments és la que aplicarem per la gestió del subsol, la mateixa lògica. Llavors, aquestes van ser dues de les tres línies d'acció, el Ricard explicarà la tercera, i sobretot tenim pendent encara uns reptes importants. Veieu, ara mateix, en aquest moment, estem treballant en un document marc, un document estratègic, que recollirà l'experiència d'aquests 4 anys i plantejarà què ens pot oferir el BIM d'aquí al futur i quins reptes tenim per davant. I ens hem llançat amb la reforma de l'Ajuntament, que pilota l'Albert, que serà el nostre primer pilot 100% BIM. És a dir, abans sí que és veritat que havíem modelat equipaments, però eren equipaments que ja estaven existents. Aquest es planteja una reforma important de l'Ajuntament i des del minut zero estem pensant en el BIM. Llavors serà la nostra prova pilot durant tot el 2018. A part d'això, i és una part molt important, estem planificant la formació tècnica interna, que és un dels punts molt, molt, molt importants per poder potenciar aquest canvi cultural que significa implantar la metodologia BIM a l'Ajuntament. Ara sí, us deixo amb el Ricard Real, que ens explicarà l'eina. Bon dia a tothom. Jo us explicaré com és l'eina aquesta que hem desenvolupat per visualitzar no només els equipaments modelats segons la metodologia BIM, sinó també altra informació geogràfica, com pot ser la informació del subsol o, per exemple, la informació que tenim en els nostres servidors de cartografia. Llavors, nosaltres, allà a l'Ajuntament, sempre hem tingut molt d'interès en disposar d'una eina tridimensional per visualitzar la informació geogràfica. El que passa és que, tradicionalment, fer gràfics en 3D plantejava moltes dificultats tècniques. Primer, que els ordinadors dels nostres usuaris moltes vegades tenien targetes gràfiques poc potents que no permetien moure un model 3D amb agilitat. A més, en aquests ordinadors s'acostumava a haver d'instal·lar components o complements per poder visualitzar gràfics en 3D, cosa que dificultava molt la implantació d'aquest tipus d'eines 3D. Afortunadament, amb l'evolució de la tecnologia, aquests problemes s'han anat resolent. Avui en dia, tots els dispositius, fins i tot els dispositius mòbils, tenen una targeta gràfica prou potent per moure gràfics 3D amb agilitat. I a més, en l'any 2012, molts navegadors van començar a incorporar ja de sèrie una llibreria gràfica que es diu WebGL, que permet fer gràfics 3D d'alt rendiment sense haver d'instal·lar res. Llavors, aprofitant l'oportunitat que ens donava la tecnologia, l'any 2014 vam iniciar el desenvolupament d'un primer visor 3D per visualitzar els edificis.
vam veure que l'eina era perfectament viable, que funcionava molt bé, i a continuació vam decidir doncs, seguir evolucionant aquesta eina. Una de les primeres coses que vam haver de fer és millorar la importació dels models BIM. Els models BIM, com abans ha dit l'Anna, es representen amb el format IFC, és l'estàndard de representació BIM, i és un format que presenta un problema, és que és un format molt complex, perquè defineix molts tipus d'objecte diferents, amb moltes propietats, i a més la geometria d'aquests objectes és una geometria que es representa mitjançant geometria constructiva, és a dir, mitjançant operacions d'extrusió, intersecció, diferència, i fa que sigui molt complicat des d'un navegador fer una eina que sigui capaç de visualitzar un IFC. Llavors nosaltres vam optar per l'opció d'agafar els fitxers IFC i convertir-los a un format més senzill, que en el nostre cas és el format Colada, que és un altre format també estàndard, però molt més senzill de llegir des d'un navegador. Llavors vam fer aquesta conversió d'IFC a Colada intentant que no es perdessin les propietats importants del fitxer IFC, és a dir, totes les propietats estructurals dels elements d'un IFC es preserven a l'hora de convertir-ho a format Colada. Al mateix temps, vam programar connectors per anar a buscar informació d'altres aplicatius corporatius, no? Per poder mostrar juntament amb les dades o la visualització de l'equipament dades com poden ser els consums d'aigua, llum i gas, o per exemple l'agenda d'actes que es produeixen en un esdeveniment, etc. Llavors vam dir, bueno, si l'eina funciona bé per equipaments, podríem utilitzar-la també per visualitzar la informació que tenim en el nostre servidor de cartografia, en el nostre cas un geoserver. Llavors vam desenvolupar un connector que es connecta a geoserver a través del protocol Web Feature Service, es descarrega la geometria vectorial, que és 2D, en el nostre servidor el que tenim és geometria 2D, però el visor és capaç de convertir-la a 3D al vol. És a dir, quan ens baixem un punt que representa un contenidor, per exemple, doncs en el visor aquest punt no es pinta com un punt, es pinta com un objecte contenidor. O quan ens baixem un fanal, doncs el mateix, ho pintem com un objecte fanal. O si baixem, per exemple, una subparcel·la que té un atribut que ens indica la volumetria d'aquella parcel·la, doncs el visor és capaç de generar el volum. Per tant, des d'aquest visor 3D podem veure en tres dimensions informació cartogràfica que en el seu origen era 2D. Llavors, quins són els reptes de cara al futur? Doncs, a part de desenvolupar altres connectors per anar a buscar dades d'altres aplicatius, una de les coses que volem fer és incorporar un motor de consulta per poder respondre a preguntes típiques com, per exemple, quanta pintura necessito per pintar la façana d'un edifici. Llavors, a mode de resum, les característiques d'aquest visor que hem desenvolupat és que és un visor 3D de propòsit general perquè visualitza edificis, cartografia, informació del subsol també. Permet monitoritzar l'estat dels elements a temps real, per exemple, si en un edifici tenim sensors que canvien d'estat, doncs aquests canvis d'estat es reflecteixen directament a temps real en el visor. És una eina totalment web, no calen complements, està basada en WebGL i concretament en una llibreria que es diu 3GS, i nosaltres l'oferirem, un cop estigui acabada, amb llicència de programari lliure. I a més està dissenyada perquè sigui molt fàcil d'adaptar per a altres administracions o altres organitzacions, perquè pròpiament aquesta aplicació no té dades. És un visor que implementa una sèrie de connectors per anar a buscar dades que estan a aplicatius externs. Això és el que es visualitza, no? El que es pot apreciar en aquesta diapositiva, no? L'eina pròpiament no té dades, però implementa connectors per anar a buscar les dades a altres servidors. Per exemple, aquí veiem que hi ha un connector cap al geoserver per descarregar la cartografia i fer una representació 3D. Per altra banda, tenim connectors cap a aplicatius corporatius, com el nostre gestor documental, la nostra aplicació de gestió de manteniment, o la capa sensorial, Sentilo, en el nostre cas. Després també tenim un connector cap al nostre sistema d'intel·ligència artificial que es diu Brain4It, que és qui governa doncs, els sensors que puguin haver en els equipaments. No? És un sistema expert amb una sèrie de regles que determina com han de gestionar aquests sensors. I després els models BIM, ara els tenim en un servidor web d'app. La intenció és guardar-los en un servidor BIM, concretament en BIM Server. No? Igual que la cartografia la tenim en un servidor de mapes,
doncs els models BIM també els volem emmagatzemar en un altre servidor. Que a més aquest servidor ens proporcionaria la funcionalitat de conversió de format IFC a formats més simples i més fàcils de representar des del visor. Val, doncs fins aquí la teoria. Ara us ensenyaré una mica com és l'eina en real. Val, començarem per la visualització de les canalitzacions del subsòl. El que esteu veient aquí són els conductes que hi ha en una cruïlla de Sant Feliu. Aquesta informació es va obtenir amb un georradar i això són conductes de diferents serveis, d'aigua, llum, de gas, i aquí es pot visualitzar en tres dimensions. Val? Aquesta és una informació que en un visor 2D doncs, tindríem dificultats per interpretar-la i aquí doncs, és una mica més fàcil. El problema és que el georradar no ens dona el diàmetre dels conductes, per tant sempre els pintem del mateix diàmetre i això no és del tot real. Bueno, com veieu el visor el que té és un panell a l'esquerra amb les comandes bàsiques de funcionament, la comanda per seleccionar, per canviar el punt de vista, etc. No? I fins i tot alguna comanda d'edició. Mentre que en aquest panell de la dreta el que es visualitza és l'estructura de l'escena que estem visualitzant. Val? Anem a un altre exemple, que és la cartografia en 3D. Això que estem veient aquí són capes que tenim a la nostra cartografia, que són 2D, aquí està doncs, les superceles, les voreres, la calçada, la capa de contenidors i de fanals. Llavors puc agafar l'eina aquesta del dron i em puc moure per dintre de la ciutat. Val? Com abans us comentava, en lloc de punts doncs, pintem ja un objecte 3D. Val? Ara amb el teclat estic governant la posició de l'observador. Ja veieu que això és bastant entretingut, no? Bueno, i l'últim exemple és el de visualització d'un equipament. Aquest és l'Ajuntament. Per veure quina és la seva distribució per plantes, podem fer-ho d'aquesta manera. Val? Em quedo a la segona planta. I aquí si selecciono un objecte, per exemple aquesta paret, doncs en el panell de la dreta m'apareixen les seves característiques. Per exemple, en aquest bloc m'apareixen les propietats que provenen de l'IFC. Hi ha una propietat que em diu load bearing through, que vol dir que aquesta és una paret mestra, és una paret que suporta càrregues. En canvi, si selecciono aquesta altra, aquesta té la propietat de load bearing a false, perquè aquesta no és una paret mestra. Aquests elements que veieu en aquest vestíbul són uns sensors i unes llums governades per el nostre sistema d'intel·ligència. Ara estan de color groc perquè estan enceses. Això és real, eh? Estem monitoritzant el que està passant a la realitat. Aquestes llums ara estan enceses. Llavors, el nostre sistema d'intel·ligència el que fa és encendre aquestes llums quan detecta la presència d'una persona i si no hi ha prou llum, llum ambient, en aquesta sala. Això es pot veure també des d'aquí. Aquest és el panell. Així. Posarem les dues finestres una al costat de l'altra per veure-ho millor. S'ha encès aquesta del PIR perquè acaba de detectar una persona. Ara ha passat una persona. El que passa que quan les llums estaven enceses doncs es mantenen enceses. Aquí podem veure com el sistema d'intel·ligència doncs és capaç de calcular el temps que porten les llums enceses, un 89% del temps, i també comptabilitza el nombre de vegades que han encès les llums, en aquest cas són 20. Val? Llavors ara jo des d'aquí podria governar aquestes llums, podria apagar-les, no? Si li dono aquest botó, doncs les apagaria. No? S'han apagat, veieu que en el model s'han apagat també. Si jo les encenc, s'encenen també. Val? O sigui, tinc el control d'aquestes llums des del navegador. El nostre sistema d'intel·ligència, el Brain4It, també té una aplicació mòbil per fer el mateix.
el mateix que veieu vosaltres aquí el veig jo en el mòbil. Jo des del mòbil podria també apagar els llums, no? I s'apaguen, o encendre'ls. No? O posar-ho en mode automàtic perquè sigui el propi sistema d'intel·ligència qui governi l'encesa i l'apagada dels llums. Val? Bueno, doncs això és tot per la meva part i espero que us hagi agradat i ara us deixo amb l'Albert. Moltes gràcies. Hola a tots, ja ho han dit tot de fet, però jo sóc l'Albert, treballo al Departament de Projectes i Obres de l'Ajuntament i vinc a explicar-vos bàsicament com aterra tot això que expliquen a un departament com el de Projectes i Obres, que té les seves dinàmiques arrossegades i com intentem implementar allò que és important i com encaixa amb la dinàmica, amb l'estratègia global de la casa, que crec que és allò potent del que estem parlant. Más allá de la broma, al final estamos hablando que la estructura funcional, el organigrama de la casa, del Ayuntamiento de San Feliu, como de muchos otros, viene arrastrada de 40 años atrás con todo lo que se conlleva. Es malo, pero a la vez es una oportunidad. ¿Por qué? En los últimos 5 años, y se prevé que en los próximos 5 años, aproximadamente el 40% de personal de los ayuntamientos se renueve. Esto añadiendo el factor de la formación hace que realmente sea una oportunidad para aprovechar y adaptar y redireccionar todo lo que son las estrategias a nivel de gestión de proyectos y obras, pero también de gestión a nivel integral. Al final es contraponer un modelo que hasta ahora siempre había sido vertical, donde los departamentos eran reinos de taifas, la información subía y bajaba por otro departamento si es que llegaba a bajar. Y lo que se está persiguiendo con este tipo de iniciativas es conectar los organigramas también a nivel inferior. La información corra por la capa baja del organigrama. Perdón. Esto básicamente son las fases a nivel de redacción de proyectos y ejecución de obras y posterior gestión y mantenimiento de los edificios que más o menos tienen lugar en un proyecto o en proyectos de la casa. En principio todo pasa por una fase inicial de diseño, pasando por una fase de definición a nivel constructivo, que es lo que se llama un proyecto ejecutivo. Este proyecto ejecutivo se acaba licitando, hay una concurrencia de empresas, cuando hay una empresa ganadora se ejecuta la obra, cuando la obra se ha ejecutado hay un proyecto ASBIL que al final documenta lo que realmente se ha ejecutado en relación a lo que inicialmente se había previsto, y cuando ya tenemos ese documento final acabado de lo que se ha ejecutado, hay una parte de mantenimiento y gestión, ya sea de la parte constructiva como de los espacios y el uso que puedan tener. Si a estas fases un poco explicitamos, en estas fases explicitamos los perfiles profesionales que aparecen más o menos medidas, seguramente están todos los que son, pero no son todos los que están, veríamos que en la primera fase de diseño, pues sobre todo hay arquitectos, diseñadores, en una parte más de definición aparecen ingenieros, topógrafos, geógrafos. Más adelante en la licitación hay juristas, hay empresas constructoras, hay técnicos, hay ciudadanía que puede consumir esa información. En la parte de obra también la cantidad de agentes sigue incrementándose. Una vez llegamos al ASBIL, estamos generando un documento consumible por unos agentes, se empiezan a reducir y final la parte de gestión que tiene que ver más con el departamento de mantenimiento de la casa que tenga que hacer un control de qué es lo que está sucediendo en esos equipamientos. Eso ya, todos estos agentes ya explicitan que necesitamos un lenguaje común para que toda esta gente tenga un hilo argumental donde coger su trabajo, ¿no? La conclusión es que necesitamos adaptar o encontrar nuevos perfiles profesionales que tengan carácter interdisciplinar, que tengan una visión global de todo lo que está tratando, que den habilidades en nuevas tecnologías, porque no nos engañemos, trabajar con este tipo de herramientas necesita unas competencias mínimas y sobre todo que sean capaces de trabajar en equipo. Y nos olvidemos de esos verticales que muchas veces paralizan los procesos.
¿Qué pasa? San Feliu es una ciudad mediana, bueno, tiene 40.000 habitantes. Comparativamente con otras ciudades, pues tiene un tamaño más o menos, bueno, mediano. ¿Lo que estamos proponiendo es una cosa imposible para pequeñas y medianas administraciones? Personalmente yo creo que no, porque al final se trata de pequeños gestos que hacen que el proceso sea mucho más eficiente. Lo comentaba Ana antes, para mí el principal motivo del éxito de este proceso será si conseguimos centralizar la información. Una única fuente donde todos vayamos a buscar la información allí y todos la volquemos una vez actualizada o modificada. Esto es un ejemplo que creo, bueno, es una comparativa que quiere demostrar el funcionamiento de muchos ayuntamientos, administraciones públicas, donde los diferentes agentes que intervienen en un edificio tienen una base documental propia, hasta, bueno, en cierta medida poco consensuada con otros departamentos, y cada uno mueve su propia información. Eso hace muchas veces que los procesos sean muy, muy, muy poco eficientes. Y lo que comentábamos antes, la idea es centralizar la base documental, ya sea desde el modelo BIM, como también desde la cartografía, etc. ¿Qué pasa? Cada vez que vamos a hablar a algún sitio sobre Revit o BIM, la gente escucha la palabra BIM y piensa que es una panacea, que es me instalaré un programa y lo tendré todo hecho. Seguro que trabajaré la mitad con la mitad de esfuerzo. Bien, no es así. O sea, realmente el BIM es una herramienta muy potente, pero lo que va a garantizar el éxito del modelo no depende tanto de la herramienta, que también, sino de la metodología en implementar la herramienta. Estas son las mismas fases que os explicaba antes a nivel de producción de proyectos y ejecución de obras. Y entonces os enseñaba a los agentes que intervienen, os enseño herramientas donde estamos trabajando ya, y el objetivo a largo plazo es que centralicen estas distintas fases. En una fase de diseño utilizamos SketchUp, CAD 2D o 3D o también BIM en cierta medida cuando el proyecto lo permite. Más adelante ya en proyecto ejecutivo y todas las fases posteriores, la idea es centralizarnos en BIM. Pero no únicamente en BIM, como se ha de servir en muchas administraciones públicas hasta ahora, que significa coger un proyecto, mimetizar la metodología con el que hacía el proyecto en 2D, es decir, en AutoCAD, y voy a hacer el proyecto en AutoCAD, y cuando lo termine, lo pasaré a BIM, y cuando lo tenga en BIM, y llega la obra, volveré a utilizar AutoCAD, y luego al final volveré a actualizar el BIM. No, se trata de utilizar todas las potencialidades de BIM que permite, que no es solo un tema de modelo, de planos, de volumetría, sino un tema presupuestario, integrar los presupuestos, las mediciones dentro del modelo, integrar materiales, características del modelo que nos permitan calcular la eficiencia energética de los espacios, etc, etc, etc. Es una herramienta muy potente, muy compleja, que supone una gran formación, pero a la vez nos permitirá mejorar la eficiencia muchísimo. De hecho, Ana creo que la cuantificaba en un 30%. ¿Qué hemos pensado? ¿En qué fases vale la pena? Ya sea absorber o actualizar información sobre la base de datos documental. Es parte del método. Hemos detectado unos puntos en el proceso donde vale la pena, por ejemplo, ahora, en los próximos proyectos, por ejemplo, como es el caso de del Ayuntamiento de San Feliu, estamos haciendo un proyecto de reforma del Ayuntamiento, de la sede consistorial. Lo que vamos a hacer ahora es importar en la fase de diseño un modelo que os enseñaba Ricard precisamente, de lo que haya ahora hecho. A partir de ese modelo haremos el proyecto pertinente. Cuando tengamos el proyecto acabado, el proyecto ejecutivo lo subiremos a la base documental de nuevo, de manera que esa base documental ya está actualizada, y eso en otras de las fases. Es lo que veis aquí. Evidentemente es un proceso iterativo, y una vez acabamos el proyecto, si hace falta hacer otro, tendremos la base documental. ¿Qué es esto que veis ahí? Que es el LOT. LOT es Level of Detail. Es el nivel de detalle que tienen los modelos en 3D, los modelos BIM, que utilizamos y que utilizaremos. Nosotros somos de la opinión que cuanta más información, o sea, llega un punto en que la mayor información no significa mayor retorno. De hecho, una definición excesiva puede ser un proceso muy poco eficiente. Entonces nosotros hemos decidido paralizarnos en lo que es el LOT 300, que es un nivel de detalle, como veis, donde los elementos ya tienen sus propiedades, tienen su definición geométrica bastante precisa, pero consideramos que a nivel de trabajo es bastante ineficiente llegar a un LOT 300, que sí, que aporta mucha información, pero en el momento que el proceso es iterativo y una vez acaba puede llegar a volver a empezar, moverte esa cantidad de información puede ser muy poco eficiente, sobre todo con los recursos que tenemos muchas veces en las administraciones.
Lamentablemente, todo y que la potencialidad de la herramienta de BIM, es cierto que estamos en una fase muy, muy precoz de este sistema, al menos aquí en Cataluña. Por lo tanto, fácilmente hemos detectado casos donde la implementación de la herramienta puede suponer dificultades a corto plazo. Por ejemplo, casos en proyectos en vía pública, no equipamientos. Hasta ahora hemos estado hablando de equipamientos, edificios. Os hablo de proyectos de urbanización en vía pública, calles, lo que sea. Este tipo de, por la complejidad que supone a nivel geométrico, implementar procesos BIM en este tipo de proyectos es bastante más complejo y bastante menos eficiente, porque los programas BIM están planteados y diseñados y programados para trabajar con entornos de edificaciones, no de espacio público. Eso implica tener que hacer un esfuerzo brutal para conseguir adaptar la herramienta y poder implementarla en proyectos de urbanización. Entonces, a corto plazo, somos conscientes que tiene sus limitaciones, pero también sabemos que a largo plazo, muy fácilmente, las herramientas lo permitirán hacer. Eso ya nos indica que en la estrategia estamos proveyendo el objetivo último, que os lo enseñaré más tarde, y ya estamos intentando plantear un escenario intermedio a partir del cual sea muy fácil el volcado al modelo 3D. En este caso, lo que se refiere a la vía pública, estamos utilizando una cartografía GIS, información georreferenciada, a partir de la cual, de una manera bastante automatizada, podremos volcar este entorno 2D en uno 3D, que es lo que explicaba antes Ricard. La información la estamos clasificando según infraestructuras. Por ejemplo, tenemos cartografía relacionada con canalizaciones de fibra óptica o de saneamiento, de alumbrado, de jardinería, de pavimentos, de mobiliario. De esta forma, mediante la aplicación, se puede volcar esto y generar el 3D que antes os he enseñado, Ricard, de una manera bastante automatizada. Desde la parte de diseño, estamos viendo esa limitación. Seguramente a nivel de gestión no es tanta. Es decir, Ricard ya os ha enseñado modelo 3D y es porque ya se puede hacer. Pero desde la parte más de producción de proyectos, tenemos limitaciones. Por último, eso que os contaba, que haya limitaciones no quiere decir que perdamos de vista el objetivo último. Es importante que nos concienciemos que, y es un mal endémico de las administraciones públicas, que miramos siempre a corto plazo. Y por el hecho de saber que a día de hoy hay muchas dificultades, por ejemplo, en el caso de los proyectos en vía pública, pienso que es una mala decisión decidir no implantar o no estudiar entornos BIM. Por eso nuestra estrategia tiene que ser una estrategia combinada y siempre mirando de ser una solución óptima, siempre a largo plazo. Y por mi parte, ya está todo. Venga, gracias a todos. Thank you.